Aquí la invenció de l'últim parell d'anys és convertir la protecció del català, que no interessa ni ha interessat a ningú, i encara menys el govern que tenim. Però, curiosament, l'han convertit en la menjadora, no? Ara hi ha un llançant engrunes de pa, doncs, o a Esquerra Republicana, o a la cultureta aquesta d'esquerres, i ara, doncs, hi ha un conseller de política lingüística, que és un senyor que s'arrossega perquè no té cap mena de poder i el paperot que ha fet en aquest cas és indecent. O bé aquesta comissionada també pel català que ha muntat el PSC a Barcelona i que és una senyora que fa coses bilingües i diu que allò important és comunicar-se i no la llengua catalana. Per tant, han fet un negoci com tot. Deies que n'hem parlat poc d'aquest cas. Hem parlat molt poc dels pressupostos generals, no els pressupostos de la Generalitat de Catalunya que s'han aprovat, que són uns pressupostos de menjadora total per assegurar-se 2 anys de càrrecs, que han creat encara més càrrecs, més observatoris, més coses d'aquestes, més ajudes a la cooperació exterior, que en realitat només aniran a les organitzacions de torn. I bé, a veure, aquí, diguem-ho, el més evident, és a dir, si aquests senyors haguessin escrit que això ho fan perquè aquesta senyora, no sé, és lesbiana, per exemple, i ho manifesta al lloc de feina i això els molesta, doncs això seria un escàndol i hauria sortit tota l'escarreta neoliberal que tenim els comuns i tota aquesta gent a carregar-s'ho. Bueno, hauria sigut un escàndol a Madrid. Però, clar, qui ens ha de defensar a nosaltres? No ens defensarà ni la justícia espanyola, ni l'administració, ni res. Per tant, al final és una qüestió, és trist, però jo reclamo fa temps que hem de recuperar als anys 80 o 90 hi havia allò d'en català sisplau, que la gent posava, no? Enganxava aquest cartell allà on era en castellà i hauríem de recuperar-ho. Poder no sisplau, sinó alguna expressió més contundent i aquesta gent anar doncs, a fer-los la vida impossible per terra, mar i aire fins que ho canvien d'opinió o hagin de tancar. Perquè al final l'única arma que tenim ara mateix els catalans és aquesta. És el vot i el paper com a consumidors. És a dir, nosaltres encara podem triar allà on gastem els diners i aquest cas és claríssim. Puc afegir una última cosa? Tot això va lligat a una cosa que és el món dels expats, no? Aquesta idea que hi ha una gent que se'n va viure a un altre país i treballa una temporada. Els expats no existeixen. No, és una figura que no existeix. O ets al teu país o ets un immigrant. I a vegades es creen aquestes bombolles a les grans ciutats, de gent que circula, de gent que arriba. No. Si tu ets un immigrant, passes a tenir una sèrie de drets i una sèrie d'obligacions com et dona la condició. I em posaves l'exemple de Noruega. Si tu ets professor d'universitat a Noruega i tens un contracte perquè et vol la universitat, tens 2 anys per aprendre la llengua i si no et foten fora. I aquí a Catalunya tenim eminents professors universitaris que han donat 50 anys de classe sempre en castellà i no els hi han dit res.